I don't want you going out tonight. You've been out far too much lately. I'm the elder man. She's in love with him. Primera para decir que se puso para Daván y así se ha jodido, pero no está nunca al punto de unos minutos. Y un tributo al mérit d'Anna al descans de 1-0 i això s'ha reforçat, perquè algú ha fet bé la primera part. Segona part, que hem fet moltes coses molt bé, hem fet ja moltes ocasions de gol, ens costa fer gol i això al final es marca molt i no estem sent contundents a la nostra àrea tampoc, això portaria pues, una pròxima més. I això ha fet que el partit estigués molt igualat fins a la final. Jo crec que és justa la victòria, perquè per insistència, per creure el que estàvem fent, per generar, doncs al final hem aconseguit els punts que crec que sí que són justos. Doncs sobretot tenir continuïtat, sobretot amb la plantilla, que ara portem dues o tres setmanes amb quasi tothom ja sap, podem treballar entre setmana i això al final s'agraeix molt i es nota molt a nivell competitiu de l'equip. Sobretot això, poder tenir continuïtat i després que ens guanyem el que siguem capaços de guanyar la pista, que això sigui el que ens porti.